Hola, estem aquí amb el director de l'Institut, Joan Ariaca. I què tal està funcionant la jornada de les portes obertes? Jo crec que molt bé. Hi ha molt de pares. Aquests pares doncs, tenen ganes de veure el centre, veure on estaran el curs vinent els seus fills. Ara hem tingut una xerrada, hi ha hagut preguntes. Jo crec que és molt interessant. Vale. I què destacaria del projecte del centre? Jo crec que el més important, a veure, una de les diferències del nostre centre és a Euclides TV, justament, on veig que vosaltres participeu. Un projecte on participa tot el centre, els alumnes de diferents cursos, des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat, i on vosaltres en sou el reflex, no? Jo crec que és una de les coses més positives d'aquest institut. Vale, moltes gràcies. Josep Maria, què li mostres als pares que assisteixen a la visita? Doncs bé, intentem mostrar-los tots els treballs que van fent, o una part dels treballs dels que van fent durant tot el curs. Possiblement el més significatiu és la realització dels videoclips, que els hi diem a principi de curs, i han de presentar un guió abans de Nadal i després de Nadal, de les vacances de Nadal, els han de portar el videoclip. I francament és el que els hi fa més gràcia als pares que venen a fer la visita. I bueno, els hi fa gràcia, com podeu veure, si està ple de teclats i els hi fa gràcia pues, veure els teclats i pregunten si interessen per als teclats. Vale, molt bé, moltes gràcies. De res, vinga, que vagi molt bé. Hola, bon dia, estem aquí al taller de tecnologia amb... Josep Ramon. Josep Ramon, què li mostres als pares que assisteixen a la visita? Doncs estem passant primer aquí a l'aula de tecnologia, que és la dels petits, la de primer i segon d'ESO, i els ensenyem doncs, bueno, les casetes que fem, les pràctiques que fem a segon, que són d'electricitat, i llavors també alguna pràctica d'electricitat domèstica, que són les variables, bueno, perquè vegin una mica doncs, bueno, les pràctiques que fem i els espais. Perquè aquestes cases les han fet els alumnes d'aquí? Sí, les maquetes les fan els de segon d'ESO, amb un crèdit variable, i les de fusta les fan els de quart d'ESO. Fan els planos primer, llavors ho munten a casa, Vale, molt bé, moltes gràcies. Bon dia, estem aquí a l'aula d'anglès amb... Teresa Martín. I la Gemma Pallès. I ens podríeu explicar què li mostreu als pares quan venen de visita? Sí, els fem passar i els ensenyem una mica la distribució de l'aula. Aquí ho tenim distribuït, com veieu, amb taules petites, treballen en grup petit, amb parelles o grups de tres, i disposem allà en els armaris de les activitats que ells poden anar agafant per diferents skills. Bueno, bàsicament el que volem és que facin activitats diferents de l'aula normal i per exemple hi ha molta imatge que poden veure aquí, vídeo en diferents llengües perquè també passen els alumnes d'alemany per l'aula d'idiomes i la idea és aquesta, que siguin més autònoms aquí i que puguin aprendre una mica més individualment. També disposem de moltes revistes que les poden agafar per casa i llibres de lectura que hi ha a la biblioteca, que ells els poden agafar lliurement. Vale, molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Vale, Toñi, ¿com valores la possibilitat de que tu hijo venga a esta escuela? Bueno, pienso que sí tiene bastante posibilidad porque vivimos justo aquí, en el Paseo de Diputación, y espero que sí, que no tenga mucho problema en que lo cojan. ¿Y después de la reunión te parece bien cómo llevamos la escuela? Y el sistema y todo eso me ha parecido bastante bien. Vale. Bueno, pues muchas gracias. A vosotras. Venga. Buen día, estamos aquí a las puertas abiertas de Euclides. Carmen Muñoz. Carmen, ¿cómo valoras la posibilidad de que el teu fill vingui a esta escuela? Bé, molt bé. ¿Te sembla bé después de la reunión y todo? Sí, me ha agradado cómo está el colegio y bueno, intentaré hacer la matrícula a ver si puedo entrar. Vale, muy bien, muchas gracias. ¿Cómo valoras la posibilidad de que tu hijo venga aquí al cole? Hombre, pues de momento por lo que nos han explicado bien, son, a ver, hay que valorar todavía varias cosas, pero bueno, yo creo que sí. Que... ¿Por ahora con la reunión estás contento con lo que te han dicho y eso? Hombre, sí, sí, la verdad es que sí. ¿Y la proximidad con tu casa y eso también está bien? Hombre, sí, vivimos aquí cerca y entonces claro, es lo que más valoramos, ¿no? La proximidad. Vale, muchas gracias. Hola, tenim el plaer de parlar amb... Maria Arellano. Com veu la possibilitat de que el teu fill assisteixi a aquesta escola? Bueno, en principi el director, perquè el meu fill és d'educació inclusiva i no m'ho ha posat malament, al contrari, m'està facilitant la informació i sí que aposta per nens amb discapacitats, per la qual cosa ja és
són per lo menos 5 punts a favor. Moltes gràcies. Hola, estamos aquí en la jornada de puertas abiertas de Euclides y tenemos el placer de hablar con Rocío. Rocío, ¿cómo ve la posibilidad de traer a su hijo a este cole? Hombre, yo al principio lo voy a intentar. Pasa que yo vivo en Calella, entonces no lo sé si podrá entrar o no. Claro, por esto de los puntos y todo, ¿no? Y después de la reunión, ¿ha quedado satisfecha? Sí, muy satisfecha. Vale, muchas gracias. Hola, estamos aquí con Pilar Pérez. Pilar, ¿cómo valora la posibilidad de traer a su hijo a este colegio? Me gustaría que viniese, pero bueno, yo soy de Calella. Entonces me gustaría que entrase porque tiene muchos amigos, porque me gusta el colegio. ¿Qué lo dice? ¿Por esto de los puntos? Sí. Vale, ¿y después de la reunión ha quedado satisfecha? Sí, la verdad que sí. Y el colegio también me ha gustado mucho, que no lo había visto. Vale, muchas gracias. Hola, estem aquí a Jornada Portes Obertes i tenim el plaer de parlar. Hola, sóc la Carla. I jo l'Helena. D'on veniu? D'Arenys de Mar. I quin batxillerat voleu fer? I de moment, què és el que més us ha agradat de l'escola? No sé, les instal·lacions. Sí. Nosaltres no els tenim, això. És que a sobre, saps, l'artístic és molt, ho fas, saps el que a tu t'agrada i tot això. Bé, això ha sigut tot per avui. Esperem que us hagin agradat la jornada de les portes obertes a Elies Euclides.